Què tal, com esteu? Ja hi tornem a ser una setmana més. Ja tenim les festes de Nadal a tocar i ja ho veieu, això es nota al plató del Somi, que l'hem decorat especialment per aquestes festes de Nadal. I atenció també a la taula que tenim parada avui al Somi. Atenció als més llèpols de casa perquè descobrirem quins són aquests postres més típics de Nadal. Tindrem neules, tindrem torrons, per cert, moltes varietats, i també tindrem carquitànies, ens enllaparem els dits avui una mica, però si parlem de Nadal, també parlarem de pessebres. I avui al Somi tenim un convidat especial. Escolta'm, què tal? Tu d'on vens? Jo vinc del pessebre vivent de Valls. I a Valls tenim un pessebre vivent? Sí, tenim un pessebre vivent on podem veure que és molt diferent de tots els altres. Innovem anant més enllà, descobrint la història de Valls per tota la gent, per tots els públics. Doncs avui això, repassarem aquest pessebre vivent de Valls, ens endinsarem pel barri antic de Valls en aquesta 8a edició del pessebre vivent de Valls i, com sempre, a la secció de posar-nos en forma, aprendrem quins consells per anar a l'hora d'esquiar i també sabrem quins són els millors pentinats per aquestes festes. Així que ja ho veieu, tot això i molt més és el que us tenim preparats, així que benvingudes, benvinguts, perquè comencem. Som-hi! Arrenquem, som-hi, doncs, i com dèiem, atenció als més llèpols de totes les cases, perquè segurament no té desperdici del que parlarem ara. Mireu quina taula que ens ha portat el David Cobo. David, ara et presento, però deixa'm anomenar neules, torrons, d'un munt de varietats, de xiclet, de Coca-Cola, aquests ja no hi són, David? Però, correcte. Però ara anirem comentant carquitànies, que també descobrirem del que som. Escolta'm, David Cobo, tercera generació d'especialitats Cobo. Estic al·lucinant. Bueno. Quantes varietats m'has dit que teníeu de torrons? De torró actualment en tenim unes 45 varietats. 45 varietats? Sí. I escolta'm, com se t'acut això de dir, doncs mira, més enllà dels torrons tradicionals, perquè també els teniu, doncs això, mira, no sé, vaig a dir, de patates chips, de festucs, de maduixa amb mel d'espígol. Com se t'acudeix totes aquestes idees? Jo arribo un moment, l'any 2014 o per allí, que la tendència del torró tradicional gran va canviant perquè són torrons cada cop més cars, bueno, venim d'una crisi, la gent no vol gastar tant amb això, i al final ens posem a la taula amb el meu pare, que som els que portem una miqueta a l'apartat de torrons i tot això de l'obrador d'especialitats Cobo, i diem, hem de buscar una solució per tal de vendre més, les vendes havien caigut una mica, i vam veure que havíem de fer un format més petit, com és aquest, una barra estreta, més llarga, i bueno, donar-li una vivesa, o sigui, amb uns colors vius, i donar-li una miqueta més de destacar-lo. Al final deixem el torró tradicional de banda, perdó, i deixem el torró tradicional de banda, però continuem amb aquest format llarg. D'aquesta manera, el 2014 veiem que, em sembla, en van fer 20 varietats. Bueno, la cosa s'anima, comença la gent a caure amb aquest producte. Per què? Doncs per el format aquest, és més petit, és més barat, i al final, si vols el mateix, una barra gran, n'agafes dos i pots provar-ne tres, per exemple. Ets una mica, David, el Ferran Adrià dels torrons, eh? Aquí has innovat moltíssim. Bueno, la innovació és una cosa que ens agrada molt. A casa nostra sempre estem rumiant, a veure què podem fer per tal de sorprendre el mercat. Innovació, però també tradició, perquè, per exemple, tenim un dels altres clàssics, que són les neules. Les neules. En aquest cas portem els neulots. Neulots. El neulot és el producte una mica més gruixut. Veieu? O sigui, amb el bastó fem el producte més gruixut. I neules de xocolata negra, de xocolata blanca, la neula típica tradicional que, diguéssim, només és la galeta, també no? La tenim, la neula tradicional, és l'estrateta. Aquesta és la tradicional. I escolta'm, com és això de fer una neula? És a dir, ho feu un per un, això, David? O com funciona una mica l'elaboració d'aquestes neules? La neula artesana, com aquesta, ja es veu per el plec que té, que és irregular i realment està feta a mà. Per què? Doncs perquè nosaltres el que fem és tenim una màquina de plats. Amb aquesta màquina de plats hi fiquem un xorro de pasta, que és líquida, i es cou durant un minut. Quan acaba de donar la volta aquests plats, imagina't tota una màquina plena de plats, que es van obrir i tancant així. Quan acaba de donar la volta, hi ha una senyora, normalment són senyores que són més acuradetes i són més, saben treballar una miqueta millor, són més acurades, exacte, doncs amb un bastonet el que fa és agafar la massa
i enrotllar-la. I anar fent la plasta una miqueta, totalment artesanal. Sí, llavors la posem en una cinta que fa el gruix de la màquina, ai, de la neula, d'aquesta manera, quan van rodant per allà, s'arrefreda una miqueta i quan cau la caixa no es trenquen. Hi ha especialitats com... Perquè, clar, neula per neula, tot això és una producció enorme. Més o menys quan us comenceu a posar amb aquesta temporada de Nadal de torrons, neules, neulots, carquitànies, que ara en parlarem... Nosaltres, el tema de les neules i torrons, el torrons el fabriquem a l'obrador de la pastisseria. Tenim la pastisseria a l'Espluga i a l'obrador doncs, anem una miqueta amb el temps. Si a final de setembre encara fa calor, jo no puc començar a fabricar xocolata, fins que no fa aquesta temperatura una mica més freda per poder-la produir. Normalment comencem els torrons sobre principis d'octubre i la neula també, finals de setembre, principis d'octubre. David, si em sembla, jo feia una crida així als llèpols de casa, jo sóc llèpol, a mi m'agrada molt el dolç, i tinc curiositat per tastar algun d'aquests torrons diferents, d'aquestes innovacions. Per exemple, el de patates xip m'ha cridat l'atenció. Aquest t'ha cridat l'atenció, no? Sí. Doncs realment és un torró fet amb patata xip de bossa. Nosaltres el que fem és un torró, l'anem obrint, no? Perquè sí, anem obrint, i tant. El que fem és un torró amb un praliné d'ametlla a dintre, amb xocolata amb llet, el recobriment del torró també és amb xocolata amb llet. I llavors a dins el que fem és trinxar moltes patates. Posem un toc de sal perquè per donar-li aquest punt de salat, i però el torró és dolç. Vull dir, això ja m'ho explicaràs tu, a veure com el veus. Ah, ho provarem. El primer tall no te'l dono perquè és el que porta més xocolata. I... S'ha de buscar, no, també una mica aquesta patata xip d'anar buscant tots els gustos. Jo mateix, tu no t'animes també? Jo és que ja els he provat ja tots, n'he provat 45. Té el toc aquest cruixent. Realment boníssim. Sí? Es nota la patata xip? Es nota amb el toc aquest cruixent. I és això, no? Jugar amb aquest dolç i salat que no molesta. No, correcte. És bo, és agradable. Perquè al final t'acaba el dolç. El dolç és el que et fa que sigui llèpol. Amb el praliné aquest, clar. Realment molt bo. També prodèiem carquitànies. Les carquitànies, sí. Aquests pots, no?, que ens has portat aquí. Sí. Què són, però, les carquitànies? Segurament la gent de l'Espluga de Francolí ho coneix molt bé. Però explica'ns-ho. La carquitània va ser una pensada del 2014, entre el meu pare i jo també, vull dir, és el que et dic, estem sempre allí rumiant a veure com ho podem fer per tirar més endavant, vull dir, al final per arribar a més llocs, tenim una xarxa comercial que hi portem molts productes, doncs per incloure un producte més i fer una miqueta més gran casa nostra. El que vam fer va ser agafar el carquinyoli esplugui, fer-lo molt petit, imagina't de la mida de la punta del dit, i centrifugar-lo amb xocolata. A dins un bombo, serveix per fer aquestes peces, vindria a ser com un lacacito, però el lacacito no té aquesta forma. Això porta cor de carquinyoli. Clar, és com un carquinyoli reduït, no? Mantenint tota l'essència, tots els gustos d'aquest carquinyoli, però portat al petit i a banda recobert de xocolata. I centrifugat amb xocolata. I d'aquesta manera, centrifugant-lo, com que hi tirem la xocolata calenta i la refredem amb un xorro d'aire fred, el que passa és que no cristal·litza bé. I llavors, quan ens el mengem, queda tovet la xocolata i cruixent el carquinyoli. I veig, David, m'acosto cap aquí una mica, que també teniu un munt de gustos diferents, eh? I tant. De què teniu? Veig aquí colors grocs, com no llegeixo bé els noms... Groc, vermell, taronja, mora, i groc, vermell, taronja i morat, vindria a ser llimona, maduixa, taronja i mora. Llavors n'hi ha algun tipus, com el de coco, que va recobert amb coco ratllat, i el carquinyoli és de coco, cappuccino, que és amb xocolata amb llet. Llavors, aquest any hem inclòs la de tiramisú i la de mojito. Vols provar la de mojito? Vinga, provem la de mojito. Jo amb tot això no et diré pas que no, oh, ja perquè veig. Ja et dic, jo sóc bon llèpol i ja a mi tot això m'agrada, jo vinc preparat. I ho fem amb aquest pot de vidre doncs, per donar aquesta diferenciació, també. Perfecte. Agafo un. Saboreix la primera i després m'assega-la. Té el gust de la menta, del mojito, i ara vaig a tastar... El cor. Que ja se sent el crec-crec aquest del carquinyoli. El crec del carquinyoli. Amb el gust del carquinyoli. I el gustet de la llima, que porta la xocolata amb llet. La xocolata blanca porta llima. Realment molt bo. David, i de tot això, què és el que triomfa més? Entenc que, clar, aquestes èpoques, però què agrada més la gent? Les carquitànies, neules, neulots, torrons... Està molt repartit, està molt repartit. La neula no deixa d'estar a les taules de Nadal. Clar, és potser, no, juntament amb el torró, com el més tradicional, que sempre hi és a totes les taules. I el torró, a part dels tradicionals, a la taula també fa molt goig veure aquests. Això també va ser una mica d'innovació. El que vam fer és, en vez de que provem un sol torró, posem el mateix paquet provant quatre. I llavors, si te n'agrada un d'aquests, doncs el que farem és... Ja pots anar a comprar gran. A banda, no? Pots anar a comprar... Per exemple, aquí tenim pinya colada, caipirinha, mojito cubà, gin amb llimona... Aquest seria el tastet de còctels.
els torrons amb còctels. Correcte. No? Abans de les copes per acabar ja de rodonir sí. els àpats, es llavors pot fer una mica la prèvia. Llavors també pots fer la maridació amb, el, amb la ginebra o amb el mojito. Perquè això et volia comentar. Vulguis. Clar, tot això, amb cava, com ho podem acompanyar, tots aquests postres de Nadal? Amb cava el que queda millor és la neula. La neula. I ara et vull preguntar, tu és un pecat, perquè hi ha molta gent que té la costum de sucar la neula amb aquesta copa de cava. És un pecat perquè perd el cruixent o ho accepteu? Un pecat no ho és, perquè s'estan consumint neules. Però bueno, al final, què fas? Es tapa una miqueta, però la gent no la suca tota sencera. Suca una miqueta, l'altre tros se'l menja sense sucar, i al final es va fent la combinació. Cava i neules és el del postre de Nadal típic. I escolta'm, David, jo tu et presentava com la tercera generació. Això, el teu avi ho arrenca, ho continua el teu pare... Una mica d'on ve tota aquesta tradició i aquesta passió? És la que t'han anat transmetent el teu pare, el teu avi? Sí, al final és tot molt familiar. L'empresa és molt familiar en la que hi estem, les tietes, o sigui, les germanes del meu pare. La meva àvia hi ha estat fins que s'ha jubilat. Hi ha la meva mare, hi ha hagut els cosins en èpoques vàries. Vull dir, al final tots ajudem, tots hem estat una miqueta al rotllo familiar. I a mi m'agrada molt des de petit. A mi m'agrada molt treballar amb la xocolata, m'agrada molt fer pastissos, m'agrada molt innovar, m'agrada molt remenar per l'obrador. I menjar, què tal? Perquè jo vull saber bueno, ja com veus. Els Cobo ja passen les postres del dia de Nadal. Doncs les postres del dia de Nadal a Cal Cobo hi ha pocs torrons. Vindria a haver-hi... Sí? No hi ha massa torrons? Home, perquè és al final hi ha... Bueno, allò que diuen, no? A casa d'herrero, cuchillo de palo, no? No és una mica... Palo, sí, no és una cosa així? Sí. Val. Doncs sí, al final de tot, també mirem que arribem al Nadal, s'ha de vendre el producte a la botiga. Doncs el que sobra és el que nosaltres aneu fent. Anem menjant. Important també comentar... Bé, aquí has portat aquest tio xulíssim sí, amb això que aquest... aquest any heu decorat, heu innovat una mica amb aquestes figures aquest, que tu sí. dius per potenciar-les més enllà de la Pasqua, però també aquests tions que per dins porten torró. És torró, és el tio torró. És un torró disfressat, eh? És un torró que té forma de tio, i és perquè els nens al final, quan caguin el tio, doncs se'ls hi pot caure també un tio torró, i a dintre porta un cruixent, tipus un crunchy. El van vestir així, i venint amb la idea de tot això, aquest any hem pensat de fer l'aparador de la pastisseria amb motius de figures de xocolata, i el que hem fet és un arbre de Nadal al mig, que és tot fet amb ous, el tio, que aquest és... És, me l'he tret de la màniga jo, l'hem fet amb ous, amb esferes, m'agrada molt fer-lo simpàtic i això. Llavors hem fet un caganer, també, i els tres reis. Per acabar de fer una per mica de fer tots els elements més nadalens. I això al final és una figura, que és el que et comentava, per no estacionalitzar-ho, també es podrien arribar a comercialitzar per Nadal. I seria, bueno, com un regal també de Nadal. Ja entenc que aquests dies, David, aneu a tope, eh? Sí, la veritat és que... T'hem tret una mica de l'obrador. Ja m'ha anat bé. Sí, no? Per esbargir-te una mica. Sí, així veig una miqueta coses diferents. Però, bueno, aquests dies són l'època forta i l'hem d'aprofitar, perquè poques n'hi ha d'èpoques així. Escolta'm, David, a mi m'agradaria acabar... Tu vols provar una neula? Sí, una neula, no he portat el cava, perquè jo cava no em faig. No passa res, amb la neula sola, això també... També n'hi haurà va, prou, genial. No? Que aquesta és neulot, no? Aquest la neula és, un pèl, com has comentat, més estreta. És més estreta, però... Mira, jo també me'n menjaré una, va. I tant, sí. La neula és més estreta i aquest, al final, el bastó és més gruixut, però porta la mateixa quantitat de galeta. I la gent ens pregunta, què és més barat, la neula o el neulot? Doncs la venem al mateix preu, perquè porta la mateixa quantitat i la mateixa feina. Similar. Doncs escolteu-me, moltes gràcies, David, per presentar-nos tota aquesta taula. I ja ho sabeu, segurament que tots els llèpols de casa s'estan aquí una mica salivant amb tot això que hem presentat, neules, torrons, carquitànies. I escolta, molt bones festes, David. Igualment. I acabem menjant una mica... Un fem un brindis així de neula, perfecte. No? Perfecte. Doncs moltes gràcies molt per convidar-me i que bones festes. Merci igualment. Doncs ja ho veieu, el territori que aquests dies ja està farcit de diverses propostes nadalenques. És el cas de Valls, on aquest cap de setmana s'han pogut veure, doncs ja ho heu vist, diverses espècies d'aus, o també a Salou, a les Masies Catalanes, i on, per cert, un acte on l'alcalde de Salou aprofita per felicitar les festes de Nadal a tots els salouencs i salouenques, i on ja es veu aquest brou de Nadal. Un brou de Nadal que segurament va molt bé aquests dies de fred, i parlant de fred, un dels esports reina d'aquests dies
és l'esquí. Per tant, ens posem en forma. Eloi Galofré, què tal? Benvingut al Som-hi, perquè avui ens donaràs consells per anar a esquiar, no? Per preparar-nos una mica, per preparar aquesta temporada d'esquí que molta gent segurament ja ha engegat, però que ara vindran els dies forts. Sí, exacte. Uns exercicis per preparar la musculatura implicada, no?, en l'esquí, per prevenir lesions, algo molt important, que molta gent pues, se'n va a fer oci, se'n va a disfrutar i acaba lesionat. Intentarem evitar això i també millorar aquesta estabilitat i equilibri, que al final disfrutes més si tens més equilibri sobre els esquís. No? Un esquí que valdria tant per l'esquí de fons com l'esquí alpí, aquests exercicis, sí, són... perquè més o menys treballem les exacte, mateixes parts del cos, la mateixa musculatura. I tal. Encara que un és més de resistència, l'altre és més d'estabilitat i força, però servirien pels dos. Perfecte, doncs Eloi, som-hi. Quins vale, exercicis mira, proposaré fem? Tres exercicis, vale? El primer seran unes sentadilles laterals, que dic jo, sí, que separes les cames amb els dos peus deixa mirant. Deixa els papers per aquí o amb sí. el... Uah, mira, vale, si te'ls aguanto, sí, les dues cames han d'estar mirant endavant, les separes una mica més i ara has de ficar tot el pes del cos cap a una cama sense doblegar l'altra, molt bé, vale. I ara vas cap a l'altra. I aniríem fent així, intentant baixar amb el pit mirant endavant a tocar mira, el colze. A tocar el colze al genoll, a veure si pots veig aquí. Veig la flexibilitat, Eloi, també la portes molt bé. Bueno, s'ha d'aixecar el genoll, ai, el genoll, perdó, el taló. Pots aixecar, sí, la... Una mica, no?, per la... ajudar-nos. Aquí, sí, ah, exacte. Vale. Vale? I es tracta de tirar el mínim possible l'esquena endavant i el cul a baix el màxim. Vale. Molt bé, sí, sí, però força bé. Quanta estona ho faríem? Faríem 20 repeticions, 10 amb cada cama. Vale? Cada cama. Que es passen bastant ràpid. Però l'important és que el pit sempre miri endavant. De mantenir sempre ben recte exacte. I intentar amb el colze, doncs, sí, arribar-nos. Però això és una referència, simplement. Vale. El segon seria els squat jumps lateral. Aquí ja és una mica un estímul més de força. En l'esquí se treballa molt, no? Els viratges són impactes. Llavors, per simular això i preparar-lo, seria fer una sentadilla i fer un salt lateral, anar i tornar. A veure vale. si... És a dir, primer... Fas la sentadilla bàsica. Baixaria. I ara, amb els braços tirant enrere, estàs aquí, a baix, sí. sempre tenim els braços endavant. I al saltar, tirem enrere. Els tirem enrere i tornem aquí. A tirar endavant. Exacte. És a dir... Baixem. Aquí, això és. I ara tires els braços enrere, però saltes amb els dos peus junts cap aquí, ara. Ai, però... costa una mica, sí. S'ha de dir que la coordinació... Però sí. no et centris, al ja final... Ja m'has avisat, que costava una mica la coordinació. Pels esquís la coordinació no és tan important, el que ens centraríem més és amb, en treballar... amb el treball de quàdriceps, sobretot, vale? I anem pel tercer. Sí, aquest quants cops el faríem? Aquest 12 només, 6 cap a cada 12, costat. 12, 6 i 6. Perquè aquí treballen les dues cames a la mateixa I vegada. I sempre intentant, Eloi, baixar el màxim sí, possible. Sí, exacte. I l'últim seria un més per la propriocepció, l'estabilitat, vale? Que aniríem, doncs ens ficaríem una referència, si tenim una piloteta a casa o alguna cosa, perquè el que vull és que no s'apoyi del tot el pes al davant o als costats, vale? Faríem una mica de sentadilla, de desbloqueig de genoll, i aniríem a tocar el més endavant possible. És a dir, aquí anirem arrepenjant, sí, i ara aquí sense tocar... Intentant no atalentar tant el genoll, i sí flexionar més la cadera, vale? Aquí, pam, i després... allí, vale? Però simplement no s'ha de pensar molt en la sentadilla, ara simplement vull que intentis tocar els tres costats sense apujar al davant. A la mateixa cama. Sí. Comencem primer davant. Davant, ara aniries a un costat. No. Pujant o mantenint el pes pujant, avant? Pujant, sí, aquí, allí, aquí i ara el més creuat possible. Aquest ja vale? és més complicat. Sí, és complicat, però no cal anar tan a lluny. O vale, tan es tu pot fer més de prop. Aquí, aquí i aquí. I conforme doncs, vas tirant una mica més endavant o als costats. Vale. Vale? Però així es treballa molt l'equilibri de la cama que no s'està movent i estem millorant l'estabilitat. Vale? I això es pot fer doncs, la setmana prèvia per anar a esquiar, doncs, tenir la musculatura més preparada, fer tres sèries de cadascun que hem dit, o, justament, abans d'anar a esquiar, no fer-ho tan llarg, perquè si no fatigarem la musculatura, però sí per escalfar i per estimular la musculatura abans d'exigir-li l'esforç a l'esquí. Aquest últim, perdona, Eloi, quants cops has dit? No, aquí podríem fer-ho 4 o 5 cops, tampoc. Depèn com et surti, també. Però sí, podríem fer-ho 4 o 5 cops cada cicle d'aquests per cama. Vale? Val, genial. I ja estaria bé. Doncs aquests una mica exercicis per anar a l'hora d'esquiar. Ràpidament, setem en ment, ja és l'últim d'aquest any, que és, a casa meva serà un temple de salut. Exacte. Què vol dir això? Pues es tracta de valorar o considerar casa meva com un temple saludable, vale? Que no hi entrin coses nocives per la salut. Vale? Em refereixo... Ara amb les festes de Nadal. I amb les festes encara recobra més importància, perquè i més si tenim un dinar a casa de Nadal o l'organitzem, doncs sempre s'acaben comprant d'això. Doncs aquí es fa un matís, no? Evidentment, doncs per Nadal s'ha de disfrutar. Exacte, sempre hi ha aquelles èpoques però que ens podem permetre... Però el que aquest manament aplicaria aquí seria intentar que no s'obri res.
perquè si sobre ens ho acabem menjant els dies posteriors i al final no acaba siguent l'odolent al dinar. No és l'època de Nadal de dos o tres dies, sí, sinó que el Nadal gairebé a vegades s'acaba allargant més del compte. Aquelles caixes que mai s'acaben. Llavors intentaria dir aquí, no? El manament aquest es tracta de, doncs, quan estem a casa durant molt de temps, si ens avorrim, sempre anem a obrir a la despensa o a la nevera a picar. I si no ho tenim, no ho farem. Llavors, per això, si la consideres un temple, no prendràs males decisions a casa. Vale? Per tant, creu que no hi entri res de tot, sí, això, i així tampoc no pecarem. I pues, això, que tindrem casa nostra com si fos un temple de la salut. Exacte. I així no picarem. Últim programa ja la setmana que ve, on ens parlaràs una mica de consells que podem fer, no pels grans àpats de Nadal, sí, d'aquests dies que vindran, així alguns consells, no? Sí, perquè no passi molta factura o per intentar salvar aquest període vacacional de Nadal. Doncs perfecte, Eloi, moltíssimes gràcies i ens desitgem bon Nadal, no?, la setmana que ve, que més o menys serà ja el dia de Nadal. Sí. I important, doncs, aquests consells. Merci per tot, Eloi. A vosaltres. I nosaltres el que fem ara, doncs, farem una petita pausa. Però ja ho heu vist al principi, que teníem un d'aquests pastors del Pessebre Vivent de Valls, i és que avui coneixerem aquest pessebre que passa pels carrers del barri antic de Valls i que no és ben bé un pessebre vivent tal i com el coneixem. Després de la publicitat en parlem. Fins ara. Doncs ens hi tornem a posar aquí al Som-hi. Ho ensenyàvem al principi. Teníem aquest convidat especial que ensenyàvem, que ens deia que venia d'aquest pessebre vivent de Valls. De fet, ara és època de Nadal. Moltes poblacions d'arreu del Camp de Tarragona es duen a terme aquests pessebres vivents. I avui, Raül Molina, director artístic del Pessebre Vivent de Valls, i ara sí que et presentem bé, Nil Novau, actor d'aquest pessebre vivent de Valls. Gràcies per venir al Som-hi. I ho comentàvem, el Nil ens feia aquestes pinzellades de dir és un pessebre diferent. Com ho expliquem, això, Raül? Doncs sí, és un pessebre diferent, no? De fet, em sembla que és l'únic en tot el territori català, existeix com aquest format, que sí que hi ha una part bíblica, no?, el típic pessebre, però també tenim tota la part històrica, sobretot en llocs de fets històrics vallencs. O sigui, llavors el visitant pot trobar des de la típica el naixement, no?, la Mare de Déu i el Sant Josep, però també pot trobar història de Valls, des de l'edat mitjana, edat moderna, fins als nostres dies. De fet, tu, Nil, ets part d'una d'aquestes èpoques, vas de noble de l'edat mitjana. Una mica, què és el que fas tu en aquest pessebre o què interpretes? Jo en aquest pessebre interpreto la part dels nobles, la part més noble, com ja has dit, l'edat mitjana. I això, estic juntament amb altres parts, amb altres actors, i junts representem més, bé ser la part a l'edat mitjana de Valls. De l'edat mitjana de Valls, per anar repassant totes aquestes diferents èpoques, sí, de la capital de Valcamp i tot en un escenari privilegiat o gairebé únic. Això es du a terme al barri antic de Valls. Sí, es fa al voltant del que és l'església de Sant Joan. De fet, la gent pot accedir a una zona que no és gaire coneguda, que és l'hort del rector, que és darrere de l'església de Sant Joan. I a partir anem baixant carrer del Mur, Tomàs Gailà, fins tot el carrer de l'església, que la imatge és magnífica amb tot el campanar ben il·luminat. Aquest any crec que com a novetat, una de les novetats és que estreneu algunes escenes, no, Raül? Sí, de fet, cada any s'estrenen algunes escenes perquè el visitant no vegi sempre el mateix. Però enguany, a més, com que l'any passat no ho vam poder fer, doncs, òbviament, el visitant veurà les novetats de l'any anterior més les d'enguany, que és la majoria de tot el recorregut. Explicar, no, des de casa, que l'any passat, per motius del vent, no, aquests motius climatològics, es va haver de suspendre el que va ser la setena edició, no hi va haver pessebre vivent de Valls, i això entenc que és un dels fets que us fa venir amb més ganes que mai, potser. Totalment, sí, tenim moltes ganes. Podem dir que és un pessebre que porta 2 anys gestant-se, per tant, tot l'equip de voluntàries que hi estem posats, doncs tenim moltes ganes que la gent ho vegi. I sembla que el temps ens ajudarà aquesta vegada. Important, sí, des de casa, perquè aquests pessebres s'ha avançat també una mica a les, sí, èpoques, no?, del que estem més acostumats, que és potser passat festes. Per què ho heu avançat? Bueno, heu avançat també perquè creiem que també havia de ser en cap de setmana, perquè així molts comerços que col·laboren amb nosaltres poden venir a veure el pessebre, que abans no podia ser perquè tocava entre setmana, i també per un tema, bueno, un tema logístic d'administració. Vull dir, però per nosaltres la veritat és que molt bé, perquè així després les festes descansem també una mica que nosaltres. Que també va bé, no?, perquè sí, la feina de preparar tot aquest pessebre, sí, no deu ser feina fàcil. No, mira, quan som 8 mesos. Sou 8 mesos. 8 mesos, sí, portem des del maig,
i realment és, bueno, som un equip de voluntaris, totalment som un 8 l'equip artístic, però després hi ha 180 persones, tot el volum de voluntaris que hi participen, que d'això des del maig doncs, estem creació de sonografia, creació de vestuari, creació de diàlegs, creació de noves escenes, ara mirar aquí, bueno, és, realment és una bogeria. Perquè, per exemple, Nil, tu, a banda de fer d'actor, d'interpretar doncs, el teu personatge, també ajudes una mica amb aquesta preparació del pessebre, aquí tothom s'ha d'arromangar les mànigues o com funciona? Sí, sí. Nosaltres tenim un grup també, a banda de participar al pessebre, també muntem més la part escenogràfica i, clar, com ja has dit, el no poder-lo fer l'any passat, el no poder-se representar, enguany tenim més ganes que mai de poder ensenyar al públic tot el treball que portem fent des de molts mesos. I en tinc una mica de ràbia, no?, l'any passat. Suposo sí. Que aquella impotència de dir el treball ja tot previ, no?, de veure-ho, perquè fins aquells mateixos dies gairebé no es va sí, no, i al final no va poder ser. I minuts abans, minuts sobretot, vull dir que teníem tot muntat tot l'últim dia i el vent i t'ho treu tot, és com, vale, molt bé, no res. Hem dit que s'han avançat les dates, però no hem dit les dates. Tothom des de casa, important, paper llapis amb l'agenda oberta, quins dies pot venir la gent a visitar aquest Passeig Vivent de Valls? Doncs els dies són divendres 21, dissabte 22 i diumenge 23 de desembre. I unes qüestions que a mi m'han dit, pregunta això, s'ha de comprar entrar anticipada, no? Perquè realment hi ve moltíssima gent a veure aquest Passeig Vivent. Sí, ve moltíssima gent. Sí que tenim l'opció d'entrar anticipada, que ara ja s'estan venent, però també tenim entrada allí mateix, una hora abans, s'obren taquilles a la porta de l'església de Sant Joan, que és el punt on s'inicia el pessebre, i poden comprar una hora abans, vull dir que no hi ha cap problema. I al final una mica de pica-pica, no? Sí, què hi ha al final? Al final tenim Caldo Aneto, que és el patrocinador de tots els pessebres de Catalunya, i a part tenim també pa i embotit de les fleques i canceladeries de Valls. Que també va bé, per recuperar forces, perquè això et volia preguntar, com es viu des de dins un pessebre vivent? Entenc, clar, és el desembre, neu, clar, per exemple, vas mitja amb els peus descoberts, també amb aquesta mena de mitges, entenc que és durillo, estar allí aguantant el tipus o no? Com ho passeu? Sí, la veritat és que sí, és bastant dur, més que res pel fred. El fred, val a dir que es passa ràpid, perquè clar, mentre estàs actuant, tu passes bé també i clar, et passa ràpid, però el fred, a vegades que bufa una mica d'aire i tot, es passa dur. Bueno, però és una bona feina, no? Sí, exacte. Perquè quanta gent, comentaves que 8 mesos de preparació, més o menys 180 persones, entre actors, tot l'equip del Passebre? Sí, entre actors i voluntaris, sí, són 180 persones. Sí, sí. I també aquest any heu canviat una mica la il·luminació, o estrenareu il·luminació? Sí, estrenarem sobretot la façana de l'església, una nova il·luminació, sí, sí. Perquè volem que, no, que tu vinguis al Passebre i és com, val, ja sóc dins del Passebre. Llavors que sobretot la façana de l'església estigui molt ben il·luminada. I sobretot durant el recorregut també, estrenem nova il·luminació. Ja hem dit les dates, hem dit tothom que es guardi aquests dies a la gent de casa, però per què el Passebre Vivent de Valls i per què no un altre del Camp de Tarragona o d'arreu de Catalunya? Tu ja ho has comentat que hi havia moltíssimes possibilitats, hi ha moltíssima oferta. Per què s'ha de venir a Valls? Doncs perquè, com us deia a l'inici de l'entrevista, que és un pessebre únic a tot el territori català i que a més ensenya història d'una manera pedagògica i d'espectacle. Sobretot és divertit. És el que volem que sobretot la gent visqui. Amb aquest ADN ballant, on segurament tampoc no hi falten els castells. Tampoc hi falten. Tampoc hi falten els castells. Escolta'm, i per què et vas animar, Nil, tu, a participar en aquest Passeig Vivent? Quan fa que ja participes? Aquesta és la 8a edició, però tu més o menys quan fa que formes part d'aquest equip? Sí, doncs bé, podríem dir que participo des del primer any. El primer any ja em van estirar, em van dir apunta't, apunta't. Clar, jo encara era bastant petit. I sí, sí, em vaig apuntar i des d'aleshores, pues, any rere any. I què has anat? Perquè tu, per exemple, ets un noi que de normal durant l'any ja t'agraden fer aquestes activitats més tipus de teatre, d'interpretació, o no? I tot això t'ha ajudat també a animar-te en tot aquest món potser més, no?, del món dramàtic o del món del teatre. Sí, sí, de fet podríem dir que sí, que m'ha ajudat a introduir-me en aquest món de, més del teatre i, clar, una cosa portat a l'altra i també escenogràfic, etcètera, etcètera. I Raül, tu comentaves que un d'aquests moviments de data era perquè els comerciants de Valls poguessin venir. De fet, aquest any una de les altres novetats, ja s'ha acabat aquest concurs de dibuixos, però heu engegat un concurs de dibuixos del pessebre, no? Heu volgut animar tots els vallencs i vallenques més petits a que pintessin aquest pessebre vivent. Com ha funcionat una mica, com ha anat aquesta experiència? Sí, sí, des de Comerç de Valls ens van proposar fer una campanya junts amb un concurs de dibuix. Això ve perquè el leitmotiv d'enguany és pintar el pessebre. Llavors creiem que cadascú té la seva visió del pessebre, de la realitat de la vida. Llavors és com que vam voler fer que amb els infants de primària fes un dibuix sobre el seu pessebre, com és el seu pessebre. I si ja ha acabat, de fet demà donem els premis i uns dibuixos molt macos, la veritat. I què tal, ja participa moltíssima gent o què? Sí, tenim bastants, participa molt bé. Tot això ho fa el Centre Cívic de Valls. Sí.
com ho expliquem? Perquè no s'acaba de saber una mica qui és l'entitat organitzadora del Pessebre. Sí, com deies, és el Centre Cívic de Valls, però és com diríem el motor, que llavors engega que els diferents voluntaris llavors fan aquesta tasca. Com bé us deia el Nil, hi ha la Comissió de Escenografia, la Comissió de Vestuari, la Comissió de Comunicació, hi ha diferents comissions, però tot és a través de voluntariat. Però diríem que una mica l'eix conductor o qui fa de coordinador és el Centre Cívic, sí. I el més complicat de l'organització, què és? O el que costa més de dir... Doncs... O el que fa... Més mandra no, perquè és una feina agraïda que agrada de fer. Però allò de dir què costa més de fer d'aquest Pessebre Vivent? Doncs... O què és el més complicat o difícil? Doncs potser coordinar aquestes 180 persones. Perquè no són només 180, sinó que són 100 empreses, més 30 entitats. Si estem parlant d'un volum de potser 300 agents que formen, no?, que fan realitat això. Per tant, potser seria coordinar això, però perquè també és la meva part i perquè és el que jo tacto més, potser ja et diria, doncs la meva part més és potser pensar com fer realment, no?, real aquesta escena, perquè volem recrear això, llavors... Perquè us donen una espècie de guió escrit o és una mica unes pautes i cadascú es desenvolupa a la seva manera? Com funciona, Nil? No, clar, més o menys tenim ja com serà l'escena, tot, i clar, nosaltres el que farem és muntar-ho, dir això anirà aquí i posarem aquesta il·luminació, així. Però clar, realment estic d'acord amb el Raül que potser la feina més difícil seria coordinar les 180 persones. I escolteu-me, jo que no sóc de Valls, però a mi m'agrada també tot això, m'hi trobaria un lloc al Pessebre o no? Oh, i tant. Aquest any ja no, perquè va molt just... Ah, doncs teníem la roba preparada. Sí? Per exemple, quin personatge em quedaria a mi? Bé, del Pessebre Vivent de Valls. Home, doncs tu un noble com ell també et quedaria molt bé. Un noble també, perquè ara et volia preguntar, no sé, si hi ha gent que s'anima, no?, d'altres poblacions de l'Alt Camp o d'aquí del Camp de Tarragona que volen participar d'aquest Pessebre, no sé si hi ha la possibilitat de fer-ho. Ara mateix ja no. Ara no, per aquesta edició, però per la novena o les altres... Sí, nosaltres a partir del setembre s'engega la màquina, per tant ja fem la convocatòria oberta a tothom i a partir del setembre tothom qui vulgui està totalment convidat. I Nil, tu per què animaries com a actor d'aquest Pessebre a la gent a participar i a viure'l des de dins, més enllà que vinguin a veure'l? Sí, jo més que res animaria la gent perquè l'ambient amb les altres persones és molt agradable i a més, si t'agrada actuar, per què no anar-hi, si t'ho passes molt bé? Clar que sí, i després un bon caldo a Neto per acabar de fer passar el fred. Escolteu-me, des de la primera edició fins ara, que és la vuitena, amb l'any passat amb aquest parèntesi a causa del vent i de l'esclimatologia, com ha anat canviant o com ha evolucionat aquest Pessebre Vivent de Valls? Ens podríem dir, bueno, com deia, el Nil sí que s'ha creat un ambient, s'ha creat un ambient amb un equip, no?, que fem pinya entre nosaltres i hi ha molt bon ambient, i a més, bueno, hem après, no?, any rere any hem après, bueno, doncs això no funciona, doncs ho canviem, no?, a nivell de, com et deia, de canviar les escenes, però també de canviar diferents metodologies de fer, no?, i evolucionem, jo crec que evolucionem molt a nivell d'espectacle, sobretot. Busquem l'experiència amb el públic i l'experiència també amb tots els voluntaris que hi participen. Si us sembla, tornem a recordar dates, que a mi se m'han volat del cap. Repassem dates aquest cap de setmana. Sí, aquest cap de setmana, de fet, en pocs dies. Sí, divendres 21, dissabte 22 i diumenge 23 de desembre. Horaris? Horaris el primer dia de 6 a 8 i els altres dos dies de 5 a 7. Moltíssimes gràcies i animar a tothom de casa que vingui a veure aquest Pessebre Vivent de Valls, que ja hem dit que era tan i tan i tan especial. Moltíssimes gràcies per passar pel Som-hi, doncs. A vosaltres. I nosaltres el que fem ara és marxar fins a la biblioteca de Constantí. No s'hi val, a vegades anem a la biblioteca i agafar un llibre i anar-lo fullejant i llegint per sobre. Aquests llibres s'han d'entendre bé. I a vegades als infants és amb aquests col·lectius el que els hi pot costar més. Doncs bé, a Constantí el que han fet és organitzar unes parelles de lectura per entendre, doncs això, entendre aquests contes i com funciona tot plegat. Doncs el nostre company Xavier Lozano ho ha anat a veure a la biblioteca de Constantí. I va anar a parar a l'última il·lustració del llibre. Hola, Rocío, què tal? Què està explicant aquest conte? Que l'Alícia... Patapam va córrer cap a l'altra pàgina. L'objectiu principal és millorar una mica la comprensió lectora dels nens i nenes que participen i també és una miqueta aquest amor per la lectura i el gust pels llibres, tenir algú que els acompanyi, els hi mostri llibres xulos i que ells tinguin ganes de llegir més i de fer l'activitat de la lectura en solitari, que cada vegada tinguin una millor comprensió. Vanessa, heu format aquestes 9 parelles que són nens i voluntaris, voluntàries, que no es coneixien abans. No es coneixien. És un dels punts forts, o un dels temes que també ens agrada molt d'aquest projecte, és que aparellem nens amb adults que tenen ganes de compartir una estona de lectura i sobretot de passar-s'ho bé amb els llibres i amb la lectura. Escolta, Anna, per què t'has apuntat a aquesta iniciativa?
perquè me semblava molt bonic ajudar un altre nen, independentment de que jo ja tinc els meus fills grans, doncs tornar a l'aventura d'ajudar amb una petita nena, en aquest cas, a que li agradi la lectura. I a tu t'agrada la lectura, Iman? Sí. Sí? Què és el que més t'agrada de venir aquí a la biblioteca de Constantí? De llegir, aprendre i entrar al llibre i com que si jo estic al llibre. És com viatjar, no?, a través del llibre. I aquí tenim a la Maria i l'Àngels. Hola, bona tarda. Perdoneu, Maria, que us interrompim. Què estàs llegint? Harper i el paraigua màgic. Déu-n'hi-do, és un llibre llarg, Maria? És llarg i bastant complicadet, però l'entenc bastant. Heu començat avui? No, el vam començar el dia anterior, no? I aquí la Júlia i la Teresa ja han acabat el llibre? Us l'heu llegit avui tot o què? No, havien llegit 10 pàgines ja. Això és un còmic. Sí. L'has triat tu, Júlia? Sí. A ella li agraden molt els còmics. Sí, els contes també, però més els còmics m'agraden més. Quina és la feina del voluntari? Mira que llegeixi bé i fer-ho distret, no?, perquè s'hi enganxin. I aquí el Francesc i el Lionel ja han triat un llibre. Quin és aquest? Què hi diu aquí? Compendio médico del doctor... Una mica difícil, no? Francesc? Bueno, és un llibre tu? Molt... Lionel és un nen que li agrada molt la lectura de científica i d'aventures. I ara estava mirant aquest abans que vingués ell i l'he agafat per llegir-lo una mica i a veure si li agrada començaríem aquesta lectura. És el que més t'agrada llegir, mira. A mi els llibres que són com aquests... I de princeses també, no? Sí. Sí, t'agraden les princeses. Ah, però aquest és un llibre molt llarg. Quants anys tens, mira? 9. 9 anys. I què és el que més t'agrada a tu, de llegir? Quan et poses a dins d'un llibre, què és el que t'agrada? Sí, que quan comença és interessant i quan s'acaba és molt divertit. Amb els llibres que llegim, fem punts de llibres de cada llibre que nosaltres llegim i farem com una col·lecció de cada punt, de cada llibre que fem amb els seus punts de llibre. Amor, perquè tothom s'estimi. Compartir, perquè hi ha molta gent que no té res i llavors estaria bé compartir. Igualtat per a les dones del món. Perquè a països les tracten molt malament i no m'agrada. Pau, perquè en uns altres països n'hi ha moltes guerres i perquè s'acabin. El Nadal, perquè a mi m'agrada molt el Nadal, perquè quan jo estic amb la meva família el Nadal ens ajuntem o abrim els regals i m'agrada molt. Jo he triat alegria perquè puguem tots viure un Nadal molt bo. Amor, perquè així la gent que no tingui amor, que tingui. Doncs pau, amor, alegria, són alguns dels desitjos que es poden trobar a l'arbre del hall de l'Ajuntament de Tarragona, on un any més doncs, els infants, els nens i nenes de la ciutat han omplert aquest arbre que presideix l'Ajuntament de Tarragona de tots els seus desitjos que volen per aquestes festes de Nadal. I nosaltres, el que dèiem, avui toca sessió d'estètica. Tenim aquí les noies de la perruqueria 45 graus i la seva portaveu, Anna Campanera. Què tal? Benvinguda de nou al Somi. Oida, avui venim carregats. Portem aquí tot l'equip. ens presentaràs recollits o diversos pentinats per aquests dies de festes, no? Parlarem una mica de tots els estils. Molt bé, parlarem tant estils per un dia, per exemple, com per Cap d'Any, com per sopars d'empresa, doncs una miqueta els looks diferents per aquestes festes. Doncs si et sembla, ens posem mans a l'obra. Comencem. Primera, a qui ens portes? Anem presentant, a la Maria. Ella és la Maria, i amb ella li farem doncs, un recollit, doncs, per exemple, per una nit de Cap d'Any. És a dir, una d'aquelles nits més importants, un pentinat més formal, podríem dir-ho. Què ens presentes o què està de tendència ara amb aquests recollits? Bueno, amb ella li farem un recollit una miqueta més així, més canyero. Li farem un estil, es diu Moicano. Moicano. El tenim la meitat fet i ara doncs, el continuarem fent i així us l'ensenyem. Vale. Això vol dir que em toca anar cap a la Gigi. Doncs jo passo cap aquí darrere merci, mentre l'Anna es posa. Gràcies. Què tal, Gigi? Hola. Tu què ens presentes? Jo ens presentaré un estil més juvenil, farem una trena una miqueta oberta
que sigui pràctic i que sigui còmode. Un estil juvenil que amb què el podríem portar, aquest pentinat? Amb qualsevol tipus vestidet, així senzill, una mica més jove. Una mica més jove, una mica més desenfadat. Pues, això vol dir que hem d'anar cap a la Laura, no? Sí. Doncs vinga, la Gigi també es posa mans a l'obra i anem cap a la Laura. Què tal? Benvinguda de nou al Som, ja? Tu vas ser la primera en venir aquí amb l'Anna. Què ens portes, tu? Què ens presentes? Mira, avui portem a la Mariona de model i farem unes zones a l'aigua per sopars, dinars d'empresa, un look més informal, més natural. No tant, potser juvenil? Exacte. Que arregla ja una miqueta més per aquests sopars, dinars d'empresa, aquests diferents. Sí. Perfecte, doncs, bueno, noies, poseu-vos mans a l'obra i jo de mentres torno cap a l'Anna. Anna, vaig venint cap a tu, eh? Aquí de mentre esteu totes enfeinades, perquè escolta, mare, són dies de que ens agrada posar-nos guapes i guapes, entenc que deus estar enfeinada fins dalt. Sí, però bueno, nosaltres, com ja et vam parlar l'última vegada, sempre busquem una miqueta de looks que siguin una miqueta naturals. No busquem ja el tipus de noia, no ve buscant un estil tipus monyos molt elaborats, són looks molt fàcils de fer, ràpids, i que es poden combinar amb qualsevol tipus de vestit, per dies de cap d'any, el que hem parlat abans. Maria, aixecarem una miqueta el cap. Ens presentaves aquest recollit moicano, ho dic bé, això? Sí. Tu em corregeixes, si no, Anna, ja ho saps, perquè a vegades em pec una mica. Sí, ho has dit molt bé. I que és com una mena de cua, o com ho expliquem, això? Bueno, faríem, són tipus de... La ficaré de lateral. Sí, diuen que hem d'ensenyar a la càmera 1, així es veu bé? Ho preguntem, a veure si des de casa tothom ho pot estar veient bé, perquè realment, home, són xulos aquests. I això, Anna, què quedaria bé? Amb un vestit, amb tot? Qualsevol cosa. Sí, la veritat que sí, això es pot posar amb qualsevol tipus de vestit més informal o una miqueta més de regla. Perfecte. I veig que també has deixat una mica al davant de pèl suelto. Suelto, sí, podríem deixar un look una miqueta molt més... El que és més agafat, el que passa és que a la Maria sempre li agrada un estil una miqueta més gruncero. Clar, perquè això dins del recollit és acabar-ho d'adaptar una miqueta a cada persona i a cada personalitat. Sí. Perfecte. Doncs aquest pentinat de la Maria, aquest recollit que seria el més formal, no? Per una nit més especial com pot ser la d'aquest 31 de desembre. Doncs aquí tindríem aquest recollit. Moicano. Sí, que em fa por equivocar-ne, no fos cas que l'aliéssim. Molt bé. Molt bé, doncs anem a veure la Gigi, a veure com porta aquest pentinat. Ella ens presenta aquest pentinat més desenfadat, més juvenil. Bé, que estàs obrint, no? Què estàs fent? Explica'ns, Gigi, perquè no em voldria equivocar ni posar allà on no em demanen. Estic desfent una mica el que és la trena, perquè li quedi una miqueta més desenfadat i que no es vegi tan repentinadet. Llavors, el que estem fent és, la tendència d'aquest any de les trenes és fer-les molt obertes i molt desfetes. Em comenten des de dins, a veure si podem girar una mica el cap perquè es pugui veure aquesta trena, com la vas obrint, Gigi, perquè les trenes serien ara una de les tendències. Potser mai hem passat de moda, no, les trenes? No, és una cosa que cada vegada es van portant una mica més. I què seria, una sola o també ho podríem dividir en dos? Es podien dividir en dos, en tres, en quatre, combinats amb un recollit. Les trenes és una cosa que més o menys mai passa de moda. I li acabem de donar, no, aquest toc obrint-la, de no tant allò repentinat que sempre veiem, no? Que quedi una trena una mica diferent. Genial. Doncs mentrestant veiem la Gigi com va acabant d'obrir aquesta trena. I aguanta així la trena? Sí. Sí, no, no és allò de dir la vaig obrint i després es desfarà ràpid? No. Perfecte. Com veus, ja pots estirar bé. No farem mal, Si no, malament. I mentrestant, doncs, Laura, que tu vas fent aquests rínxols. Sí. Perquè això vam parlar una mica, de fet, l'Anna te'ls va fer a tu. Exacte. Mai passen de moda, tampoc, els rínxols. No, i hi ha moltes maneres de fer-ho. Aquesta és una ona més a l'aigua, és més sofisticada, més, com hem dit, per un sopar, no? També podem fer una ona més surfera, amb les planxes. Bueno, pots jugar. I veig que més o menys ho agafes, comences l'ona... De mig. No? Del mig del... Això és important, és a dir... O també es porten des de dalt, és això que anaves dient tu dels diversos tipus, no? La podem marcar més des d'arrel, però és segons l'estil de la clienta i com ho vols enfocar. I avui
com dèiem, fèiem un look més desenfadat, més natural, i llavors les hem marcat més de mitjos a puntes. I et vull fer una pregunta, perquè hi ha molta gent que diu... Clar, òbviament, vosaltres sou professionals, sou perruquers, si la gent ve doncs, aquí amb vosaltres, aquests rínxols aguantaran, però si algú des de casa s'ho vol fer, quin secret per aguantar bé aquests rínxols durant més la nit, perquè no s'acabi d'anar allisant aquest pèl? Quin secret? Clar, aquí amb l'humitat de Tarragona... Malament, no? I que cadascú té un pèl diferent, també. Exacte. Però com ho podríem fer per anar aguantant? Sempre amb un bon fixador, com estan fent les meves companyes. Això és de pèl total, eh? L'olor i tot, el soroll aquí de l'esprai. Digue'm, perdona, que t'he tallat. No, amb un bon fixador i amb la planxa es treballa molt més i el pentinat sempre queda com més fixat en la planxa, si ho fas amb raspall, amb secador, si no tens tanta traça. Important, primer ens hauríem de planxar tot el pèl o no? No. Ho secaríem tot a l'aire i després amb la planxa o amb la tenalla anaríem fent. Si no, planxar per després d'una forma, no. Ens podria, no? Sí. Clar, costaria molt més i exacte. Llavors sí que potser acabaríem de perdre. Es desfaria abans, sí. Molt bé, doncs aneu acabant. Escolta, Mana, torno cap a tu. Torna, la Maria l'he girat una miqueta així de perfil, perquè així aquest se li veu. Ja el tindríem. Sí. Es veu bé des de casa? Jordi Pazos, a veure què diu el realitzador. Jo crec que sí, pobra Maria, que no s'ha agafat un tículis. Diuen que perfecte, que es veu molt bé. Ja el tindríem. I sobretot bona fixació, pel també que comentava la Laura. Digues, perdona. També podem fer el recollit que acabi aquí, o amb ella li podríem deixar el que és al final, com que porta el cabell llarg, li podríem deixar tipus cua. Perquè així quedaria una miqueta ara més. Ara et volia preguntar, depèn del tipus de vestit i així, depèn també podríem vagi... anar jugant una mica? Sí, estem parlant d'un cap d'any, però ara cap d'any suposo que ja no és. Al final, si tens un sopar a casa d'uns amics, et pots posar un look més informal i li pots donar un toc així més canyero, amb un recollit, doncs no tenim un recollit baixet de tipus boda, doncs és una miqueta més... Per trencar una mica. Sí. Molt bé. Anem a la Gigi, doncs, per veure també el seu resultat d'aquesta trena oberta. Recordem que era més juvenil. A veure si des de casa es veu bé. Han de girar més el cap, no? Sí, així portem la trena. Bé, es veu perfecte. Bueno, bé, no? Sí. I també he vist que has tirat laca, també. Sí, clar, una miqueta de laca. Una miqueta, sí. Important, sempre anar fixant. La laca sempre. No sé, no rieu, jo a vegades faig preguntes d'aquestes molt òbvies, però és que jo mai me faig recollits ni res. Vale, important. Al final, sempre el fixar un recollit, qualsevol pentinat, és molt important. Perfecte, i anem a veure aquestes ondulacions. Tornem cap a la Laura. A l'aigua, important. Aquestes són ones a l'aigua, sí. Queden, bueno, com hem dit, més sofisticades, queden... Bé, que vas tirant el pèl endavant. Això ho fas ara per ensenyar o...? Bueno, sí, perquè llueixi, no?, davant la càmera. Perquè perfecte. Es vegi tota la melena. Va. Genial. Doncs escolta, em torno cap a la jefa, cap a la veu cantant. Bueno. No, okay. L'equip. Bueno, moltíssimes gràcies per venir avui al Som-hi i presentar-nos també totes aquestes tendències. A veure merci si la gent tu, també s'anima a acabar de posar-se guapos i guapes. Els nois, així molt ràpid, què ens hauríem de fer per Cap d'Any? Què quedaria bé? Per Cap d'Any. Ai, els nois per Cap d'Any. Al final, nosaltres sempre busquem, és el que sempre et parlo, looks bastant naturals. Al final, no perquè sigui un Cap d'Any, t'has de posar molta més gomina o molt més producte al cabell, al final. Més natural, no? Sí. Una mica com el dia a dia. Nosaltres sí. Doncs perfecte, noies, merci, moltíssimes Jordi. Gràcies per passar per avui aquí al Som-hi. Gràcies a totes. I nosaltres, ja ho veieu, ja ens hem posat guapos i guapes amb aquesta secció de perruqueria i el que fem ara és fer una petita pausa i tornem després amb aquest final del Som-hi, on toca secció de crims. Fins ara, no us ho perdeu. Doncs ens hi tornem a posar aquí al Som i engeguem ja última part i com ja és un costum, acabem amb la secció de crims. Avui, un cas de robatori que va acabar amb assassinat. Moisés Peñalver, ho he dit bé, això? Ho has dit bé. Què sí, tal? Sí. Benvingut de nou al Som-hi. Gràcies. Avui parlarem d'un cas també complex. No trobo casos senzills, eh? Sempre porto coses... Hi ha poc, segurament, de casos senzills. Complexa. Sí, parlo d'una singularitat dins d'un delicte de robatori amb violència i intimidació i homicidi, que és que es va descobrir els autors 10 anys després de cometre's. La gent de Tarragona ho recordarà. Es tracta d'un atracament que es va fer amb una empresa del polígon Entrevies de Tarragona el juliol del 2002. L'empresa es deia Discoda Faci. És una distribuïdora de begudes i és una...
és un fet delictiu que té una connexió amb un fet delictiu, un altre fet delictiu força important, amb tres morts que hi va haver a l'Hospitalet de Llobregat. Però bé, comencem. Anem a pam, sí, anem posant les cartes sobre la taula. Cinc individus de la zona de l'àrea metropolitana de Barcelona acorden venir a Tarragona a robar la recaudació de l'empresa, d'aquesta empresa Discoda, i tenen un contacte aquí, fan alguna visita, fan algun viatge previ a cometre l'atracament per informar-se de quina hora era la millor, quan hi havia més diners, no? I ells van arribar a la conclusió de que el dia 25 de juliol de l'any 2002, a les 7 de la tarda, era el moment adequat. L'hora clau, per cometre aquest robatori, aquest atracament. Allà tenien tota la recaudació de la setmana. Llavors roben un cotxe, un Opel Astra, a la zona de la platja del Garraf, entre Castelldefels i Sitges. Roben un Opel Astra i venen aquí a cometre el robatori. Han passat muntanyes, venen en principi 5 persones. Això no ha quedat clar perquè hi ha algun absolt. Dels 5 detinguts hi ha un que va quedar absolt d'algun delicte. Arriben aquí a l'empresa, baixen, agafen com a un hostès, ara no sé com es diuen... Un hostatge, això. Anava a dir un rehén, però dic, bueno. Ho farem en català. Tots ens haguéssim entès. En català directe. Agafen els empleats, els fan tombar a terra, porten una pistola, porten una escopeta de canons retallats, els que amenacen els empleats, agafen la recaudació i quan van a marxar un d'aquests empleats s'aixeca i se'n va el que porta l'escopeta de canons retallats i li treu el passamuntanyes. I li diu, ei, ja on vas? Intenta aturar-lo, no? Aturar-lo. I llavors aquest li dispara i el mata. Aquest noi, em sembla que es deia López, de cognom, i bé, tenia 39 anys i va ser una autèntica desgràcia. Per tant, per això dèiem atracament més assassinat. Efectivament, perquè... és el robatori amb intimidació més aquest assassinat, homicidi, no sé com ho van... a la sentència posa homicidi. Sí. Aquests senyors agafen el cotxe, se'n van de l'empresa, el deixen abandonat en un altre lloc del polígon, això posa l'informe de la policia. La policia científica de la comissaria de Tarragona del Cos Nacional de Policia, en aquells temps, analitza el cotxe i troba alguna empremta. Però què passa? En aquella època, l'any 2002, encara no està implantat a Espanya el sistema SAIT. El sistema SAIT és un sistema d'identificació automàtic d'empremtes, que és com funciona ara. O sigui, ara us explicaré una mica, faré una mica d'escola de detectius i us explicaré, si tinc temps, perquè ja portem 4 minuts, si tinc temps, us explicaré una mica com funciona això. L'any 2008 el jutge considera que les empremtes que s'han trobat no tenen les característiques suficients com per inculpar aquests atracadors. Uh-huh. I llavors el cas es queda arxivat provisionalment, sobre seguimiento provisional que diuen, i en principi aquí s'acaba tot. No? Val? Uns anys després, a Madrid, a la Comissaria General de la Policia Científica, es posa en marxa el sistema automàtic d'identificació de Tilar, el SAIT famós, que aquí podem veure una mostra, no sé si exactament aquest és d'una comissaria, però bé, hi ha una base de dades que té aproximadament, quan jo la vaig visitar l'any 2004, tenia 13 milions d'empremtes de persones fitxades per delictes anteriors, i aquests tenien delictes a dojo, i la policia científica de Tarragona, molt encertadament, diu, escolta'm, ara que tenim mitjans informàtics i que tenim el Photoshop i que podem ampliar, podem... una mica el que vèiem al CSI, ara tornarem a agafar aquelles empremtes que van trobar al cotxe i intentarem a veure si les podem netejar, les fiquem al site, i el site el que fa és que quan rep una imatge busca la seva base de dades i et dona ja sospitosos. Dona una quantitat, no sé si són 10 o 12, que diu, poden ser d'aquestes persones. Llavors, mirant una mica si són a la presó,
si tenen un perfil geogràfic que podrien estar en aquella zona aquell dia, doncs es fa una comparativa d'ADN i també es va trobar un pèl al passamuntanyes que va treure la víctima. D'acord? Gràcies a això, a l'any 2010 es reprèn el cas, a l'any 2012 s'arriba a la conclusió de que pertany a 5 persones, dos d'ells estan a la presó, un viu a Villena, a Alacant, i escurçarem el final. Intervenen telèfons sense detenir els que estan fora, a través del telèfon i parlant amb els que estan a la presó, que parlen per telèfon, això no m'ho he explicat mai, però bueno, poden arribar a parlar per telèfon des de dins de la presó, i agafen converses en la que es parla d'aquest atracament. I llavors, amb el tema de les empremtes ja aclarides, l'ADN dels familiars i les converses i les aquestes, aquest senyor se'ls jutja l'any 2014, no? 2014 i es sentencia 24 anys de presó per cadascú, que són doncs, 2 anys i mig per tinença il·lícita d'armes, bueno, són diversos 15 anys, delictes. 15 anys per homicidi, i després tenència il·lícita d'armes 2 anys, robatori amb violència 4 anys i mig, robatori del cotxe 2 anys i 6 mesos, i total són 24 anys de condemna. Molt bé. Anem a explicar, Moisés, que avui estrenem pissarra a la secció pissarra, de crims. Estrenem també una mica postura, deixem d'estar aquí asseguts. Jo em quedaré mirant, però sí. Com un espectador més. Hi ha un problema amb el tema de les empremtes digitals. Quan les imaginem, les imaginem així. T'imagines allò rodó, que té... la veus així, més o menys, i a tota la... El típic, no? El ja has vist dibuix que no cadascun... El típic dibuix d'un dit, no? Però les empremtes que té la policia no són així sempre. És a dir, que tu pots tenir això, o pots tenir això, o pots tenir fins i tot aquest tipus d'empremtes, que és borrós. Cadascú té un dibuix. No, perquè quan tu agafes alguna cosa a la mà, normalment si agafes una ampolla de Coca-Cola no fas així, clac, com si fos un robot, sinó que... Toques, no toques, ara, amb tot el dit exactament igual. Perfecte, llavors els que es tenen són fragments. I llavors què diu el jutge? Per què aquest cas no va ser allò de dir, ja tenim l'empremta? El jutge diu, escolti, a mi m'heu de donar una coincidència de 12 punts amb una empremta digital dubitada de la indubitada, que és això, la que hem trobat i la que li fem al detingut. Entre les dues empremtes... Hi ha d'haver 12 punts coincidents. Que coincideixin. Perquè si no... Jo no puc inculpar, no? No pots inculpar, això mateix. No pot haver la inculpació. Molt bé, i direu... I ara us explicaré... tenim un minut, us explicaré... Sí, vaig sempre amb els que parlem molt, sempre mirem molt el rellotge. Mira, l'empremta digital que tens tu... Perdó, dactilar. Tinc la costum amb això del digital de passar-me. Té una cosa que es diu delta i un altre element que es diu nucli. Vale? Això seria... Em vaig mirant el dit, jo. Sí. Jo no arribo a mirar-m'ho perquè ja sóc gran i ja no tinc la visió de prop. Jo hi veig bé, molt bé. Encara, Moisés. Llavors, Jan, no ho escriuré. Si el delta, que és la part de baix, sí, la part que està a la base, està a l'esquerra, seria un sinistro delto. Vale? Uh-huh. Sinistro, que ve de la paraula sinistra dels italians. I si el delta, si tu veus l'empremta, està aquí, és un destro delto. Vale? Vale. Destro, vale. Hi ha un altre que si no tens delta, ets una delto. Vale? Llavors, aquesta és una primera divisió que es fa, després hi ha 50.000 més, perquè de com estan les això. Llavors, depèn d'on estigui el delta, és la classificació que es fa. Uh-huh. Això és la classificació que es fa segons un senyor que es deia Olorit, que és un metge de Granada,
I després hi ha una altra classificació d'un tal Bucetic, que és un senyor, em sembla que és croata i vivia a l'Argentina, que diu, no, s'han de valorar pel nucli, és a dir, s'han de classificar pel nucli. I a l'Olorit, diu que pels és... deltes. Pels deltes. D'acord? Doncs què fa el SAIT? I ja sé per què ja acabem. El SAIT el que fa inicialment és mirar això, de dir, mira, aquí tenim... aquí tenim un nucli, perdó, aquí tenim un delta. Vale? I aquest delta, segons el veu, seria, estaria a l'esquerra. Aquí no hi ha delta, aquí només hi ha nucli, aquí seria una delta, i aquell d'allà, si t'hi fixes, està més avet al centre, però tirant cap a l'esquerra. De vegades és dificilet, perquè jo amb els cursos que faig... Cada dit és un món, també. Cada dit és un món. Ja us aniré explicant aquestes curiositats. Anirem descobrint aquests secrets. Molt bé. Moisès, ràpidament... Rapidíssimament. Resolem l'enigma de la setmana passada. Teníem un accident d'autocar, hi havia dos ferits, un perdia el braç esquerre, un la mà, el braç dret, amb aquest accident, un sangrava i l'altre no. Molt bé. Per què? Perquè un ja estava mort. Val. És a dir, un dels passatgers ja viatja mort, o bé ha mort per un cop anterior, o bé l'han matat. I llavors el cor no impulsa, no hi ha corrent sanguínia, i per tant no sagna. En canvi l'altre, sí. Hi ha gent que l'ha encertat, aquest enigma de la setmana. Crec que hi ha una espectadora que l'ha encertat i que tu ja mateix ja t'hi posaràs en contacte. La Gemma de Barcelona, ara mateix no m'hi he apuntat el cognom. Tu mateix t'hi posaràs en contacte. I important, enigma d'aquesta setmana, Moisès. Tothom des de casa atent per esbrinar aquests enigmes. Important, si sabeu la resposta, som-hi, sense guioneta, @tac12.tv baixa, i el Moisès que també intenta interactuar i donar resposta a aquests enigmes. Què ens has portat per aquesta setmana? Molt bé, amb una autòpsia, el metge forense treu amb unes pinces una bala d'una persona que ha mort d'un tret. La porta a la policia científica i el de la policia científica li diu, doctor, ho sento, però aquesta bala ja no em serveix. Per què? Què ha fet malament el metge? I ho he dit, el que he fet malament. Doncs enigma llançat, Moisès. Ens retrobem ja l'any que ve. Molt bones festes, bones festes i bon any nou, que vagi igualment. Molt bé. Però gràcies. Això no vol dir, important, tothom des de casa, que la setmana que ve no hi ha Som-hi, perquè aquí al Som-hi prepararem un especial Nadal, doncs, que emetrem el 25, que cau en dimarts, quan estrenem aquest programa, el Som-hi. I per part nostra, res més. Nosaltres el que fem ara és marxar amb el concert de l'escola Cantorum de Tarragona, que enguany celebra 30 anys, i per celebrar aquest aniversari ha organitzat un concert especial a la Catedral de Tarragona, on hi han participat altres cors i també orquestres de la ciutat. Important, recordeu, setmana que ve Som-hi especial Nadal, i per part nostra, res més. Que vagi molt i molt bé. Fins la setmana que ve. Adéu.